a la hora de organizar una semana de la economía, y ya son 12, el planteamiento inicial que van a estar comentando era de quins temes, quines temàtiques i com podíem enfocar el tema de la setmana de l'economia. Mantenint un poquet l'estructura de conferències, recordeu, de taules redones, d'algunes entrevistes en viu, etc., que la programació, com podíem muntar, taules redones, conferències, networking, empresarial, etc. Però quina seria la temàtica vertebradora, l'eix fonamental? Bueno, pues, aleshores, estiguem parlant els responsables d'IDEA i estiguem parlant en la visió d'intentar donar un caire o una temàtica molt més social, val, a la Setmana de l'Economia. Per això la idea de que, bueno, la temàtica, per exemple, del món laboral de la dona és important, estarà present. El tema de les clàusules socials en els contractes estarà present, o la importància dels serveis socials i les polítiques inclusives com a generadores d'ocupació, no? Serveis socials, l'atenció a la dependència com a motor, no? Pues crec que és important destacar que, com l'any passat va donar molt bon resultat i n'hi ha gent que va ser d'allí en treball, les empreses tinguen de fer un esforç molt gran. Estava plantejat per a que acabarà aquesta setmana d'allà a les 5 de la vespre. Pues bueno, m'agradaria anomenar els que van estar de guany, que són Valtrans, La Casella, HUC, Major Plan Centro de Dia, que és una empresa que s'obrirà ara en la nostra ciutat, i la va fer. Totes aquestes ofertes hem estat oferint-les al llarg de 3 setmanes en les nostres redes socials i la gent ha anat apuntant-se. Per una altra banda, també tenim una taula on se parlarà de lo que demanen les empreses, perquè a volta és complicat ajustar l'oferta formativa a les necessitats de les empreses, i en aquest sentit és en el que estem treballant, perquè sí que detectem, pues, que electromecànica, tornero, soldador, són professions que no podem cobrir, i ara, pues, estem mirant la forma de fer col·laboracions amb empreses privades perquè al final la gent que està aturada es pugui formar en aquests oficis, no? Independentment de que tinguin les ofertes formatives o no. I en aquest sentit, pues, vindran Grefusa, Clearpet o Fruites tot l'any. Hi ha una taula també on ells ens explicaran quins són els perfils professionals que busquen i bueno, la importància que hi donen també a les entitats socials, no? I tot aquest tipus de qüestions, i sobretot també la captura del talent, no? que no som en baixa la gent. I bueno, l'opció d'anar a Europa és una opció, vindrà gent també que tenim fora nosaltres que està treballant i que s'ha d'anar en projectes europeus, us convidem a vindre, n'hi ha dos casos molt, molt particulars, i és una opció, però evidentment és una opció temporal, perquè en aquest moment així no l'han tingut fotut i no han pogut tindre un treball, però la idea sempre és que torni, òbviament, tenir els coneixements adquirits i que puguen aportar a la nostra ciutat, no? Militat a les dones, i en aquest cas a les dones, mares i emprenedores. Perquè creiem que fan falta més dones emprenedores, tant en la Ribera com en la Xira. Crec que moltes vegades és molt complicat per a les dones, tenen por, tenen vergonya, també pel tema de conciliació familiar, ser mares joves, això el frena moltes vegades en el món professional a l'hora d'arriesgar-se i emprendre. I en aquesta taula el que volíem és motivar, incentivar que altres dones se siguin identificades en les dones que anem a dur a la taula redona, se siguin identificades en elles i s'impulsen a emprendre o a consolidar la seva empresa. Moltes vegades n'hi ha una por de dir, me llanço a emprendre perquè com vull ser mare, puc emprendre a la vegada de ser mare? Pues sí que se pot, i volem demostrar-ho, i volem motivar a dones que siguen mares o que encara no ho siguen a emprendre. Aquest és el fi de la nostra taula, i comptarem amb dues persones de la Junta, que són mares i emprenedores, Mariana Martín i Immaculada Vera. Comptarem també en Ana Vila, que és la creadora de AG Woman, de l'Associació d'Empresaris de Joves Empresaris de València. Raquel Ballesteros, que és de Sidalcita, de Efecto Cubor,
Remy Barberà, que es CEO de Litnius y escritora, y Amparo Martínez, secretaria general de EBAP, que es la Asociación de Empresarios y Profesionales de Valencia, que será la dona que moderará la taula. Lanzarem una bateria de preguntes prou interessant per a que la gent pregunte dubtes sobre què s'emprende si en mare i que, bueno, que se motiven i que se llancen a aquest. Això és el nostre objectiu. Concretament sobre aquesta ponència que anem a fer, pues jo, la veritat és que el primer que voldria agrair és perquè va ser l'Associació Empresarial la que ens va llançar la idea de poder fer una taula redona en el que parlarem un poquet del projecte Caixa Popular, ells el valorem molt i que poguérem pues, comentar un poquet qui era Caixa Popular, quin era el nostre projecte, posar-lo un poquet en contraposició, poder debatre pues, en altres projectes de finances en valors. L'associació li va transmetre a Idea i a Idea li va agradar també molt la idea, vaig a la redundància, li va agradar molt la idea d'esta taula redona i Carmen i Gemma se van posar en seguida en contacte per a començar a preparar-ho, per la qual cosa, bueno, jo diria que el fet de que se faci aquesta taula redona pues, és mèrit per una banda pues, de l'Associació Empresarial, de donar les gràcies a Raül i a la Junta per proposar-ho, i de Idea, i de donar les gràcies a Carmen i a Gemma pues, per impulsar i per col·laborar per a que se duguera a terme. De què se parlarà en aquesta taula redona? Bueno, pues, en aquesta taula redona n'hi haurà quatre entitats, Trio 2 Bank, Fiare Banca Ètica, Patrimonios Éticos i Caixa Popular. Són quatre entitats diferents, en projectes diferents, però que compartim una mateixa cosa, i és que compartim una visió de que el món dels negocis i els valors no tenen que estar renyits, sinó que al contrari, els valors tenen que ser un poquet posició faro que ens du a les empreses i també a les entitats bancàries, a no perdre el rumb de quin és el nostre projecte i a que estem en la societat per a servir i per a servir tornant valor a la societat per les coses que ens dona, però també a ser coherent en els valors que tenim. Va ser, a més, una taula redona que la idea és que sigui molt oberta, en la que a partir d'una xicoteta presentació pues, de les quatre opcions, de les quatre entitats, tots els participants pues, puguen preguntar, puguen debatre, puguen averiguar un poquet què n'hi ha darrere de cada un dels projectes, com gestionem, quins són aquests valors, i al final el que volem és pues, bueno, pues, donar a conèixer ja no sols Caixa Popular, que jo penso que a Sinalcira pues, ja és molt coneguda, sinó també pues, altres entitats que també pues, amb valors pues, tenen una política de negoci molt, molt interessant. I sobretot també tindrem per al comerç del poble, que és molt important i que necessita d'aquest recolzament per part de les autoritats per a poder tirar endavant un comerç local, en aquest cas que el vegem en moments baixos i que requereix d'aquesta ajuda. Per tant, tot el que sigui en tema de ponències, que puga revertir en la formació de la gent, en que l'espírit del comerç segueixi funcionant, és important per a nosaltres. La motivació o la participació també, de conforme s'ha dit, de José María Gaire Liébana, que és un expert economista, periodista i, a més, la seva visió a nivell macro pues, a nosaltres ens interessa molt. Els empresaris sempre estem en el limbo i les visions que venen des de fora, les situacions que hi ha econòmiques, són importants i aquestes participacions són molt, aporten molt de valor a la setmana. Recursos humans, en la col·laboració de les empreses d'Alcira, a les que tinc agrair des d'ací que tant a Recursa com a CRP i a Frutes tot l'any, que la seva participació en les taules redones, en la taula redona que s'ha proposat i que espero que siguin de profit per a la gent que pugui anar allí, traga ixe handicap per a trobar el lloc de feina necessari per a tots. El sector bancari, sobretot agrair a Caixa Popular la seva participació, perquè en tot moment, cada dia que ens dirigim a vosaltres, esteu ahí, tenim una actitud proactiva total i això la veritat és que l'empresariat necessita de la banca, per suposat, per a poder tirar endavant de les seves inversions que ara estan un poquet en stand-by, que la gent està un poquet en aquest sentit, però entenc que els bancs estan allí per a apoyar-nos i que, per supositíssim, tindre una taula en la qual la ètica és molt fonamental en la llavor del dia a dia i espero que hi hagi molt bona assistència per a que la gent pugui veure que això és molt interessant.
i bé, també la restauració, conforme en el lloc en què estem actualment, any rere any hem incluït en les ponències la presència d'empresaris del sector de la restauració que han sigut molt fructíferes i espero que també el càtering que ens van oferir des d'ací doncs, puguem veure que l'escola de l'idea funciona. Aquestes són les ponències que n'hem previstes i que acabaran en el sopar de gala dels empresaris que celebrarem enguany en la Cotonera. Serà el divendres a partir de les 9 de la nit. I allí es farà entrega a diverses empreses del poble i a diversos empresaris del guardó en reconeixement tant a les empreses per la seva llavor com als empresaris en concret per una vida dedicada al món empresarial. Este any, i seguint la inquietud dels nostres associats, anem a ficar dos innovacions en quant al sopar de gala. Tot això ve degut a que els empresaris estan molt conscienciats en el tema mitjambiental i ecològic i en el tema social, en la responsabilitat social corporativa. Per tant, aquest any l'associació empresarial donarà un 5% de la recaudació dels beneficis obtinguts per la venda de tots els tickets del sopar de gala a dues accions. La primera serà referent al canvi climàtic, en la qual hem proposat fer una plantació d'arbres o fer una actuació mitjambiental al poble en eixa vessant. I després la segona serà realitzant una aportació econòmica a una associació local en fins socials. Aquesta aportació es farà per mediació d'una elecció popular que es farà el mateix sopar. La gent que vingui al sopar tindrà l'opció d'elegir ella mateixa, gràcies a les noves tecnologies, a quina organització benèfica se li donarà. Per tant, convide a tots els que vulguin participar en el sopar de gala en esta setmana, que s'arrimen, que participen activament de les ponències i el que vulgui assistir al sopar de gala, siga empresari o no siga empresari, pot perfectament cridar a l'associació empresarial, adquirir el seu tiquet i poder estar el divendres en el sopar de cloenda d'aquesta dotzena setmana de l'economia, aportant també aixina el seu granet d'arena a les accions socials, al tema mitjambiental i al tema de l'acció social, que creguem que des de l'empresariat estem totalment conscienciats en elles i que creguem que per tots estarem vivint. L'ètica fa que cada vegada estiguem més en aquesta llavor. Agrair a l'Ajuntament la seva col·laboració, Caixa Popular i a GEP també, per aquesta col·laboració en aquesta dotzena setmana de l'economia.